Entre finals del segle XIX i principis del XX, Cerdanyola va ser un lloc d'estiueig habitual entre la burgesia barcelonina, atreta per la bellesa d'un paisatge rural, les fonts i la proximitat a la capital. Les torres dels estiuejants van competir en luxe i esplendor, moltes d'elles obra de l'arquitecte Gaietà Buïgas, autor, entre d'altres construccions, del monument a Colom del Port de Barcelona. El seu nebot i alumne, Eduard Maria Balcells, va ser arquitecte municipal de Cerdanyola i va deixar-hi algunes de les seves millors obres. Van treballar al poble residencial, coneguts autors del modernisme i el noucentisme, com ara Rafael Masó, Ferran Cels, Antoni i Ramon Puig Gairalt, Joaquim Lloret, Manel Girona o Nicolau Maria Rubió i Tudurí, entre d'altres. També van viure i treballar a Cerdanyola l'enginyer Carles Buïgas, autor de les fonts lluminoses de Montjuïc, i el prestigiós decorador Òscar Lena, immersos en l'estil Art Déco. La seu del MAC és un dels edificis més emblemàtics del patrimoni modernista de Cerdanyola. Està situat al nucli antic i reflecteix la història de la vila al llarg del segle XX. Va néixer com a teatre casino dels estiuejants, primer edifici públic del centre de la població. Posteriorment, va ser transformat en la torre d'estiueig d'Evarist López i finalment es va transformar en els laboratoris farmacèutics Domènech. L'any 1894, Madí Grau va encarregar a l'arquitecte Gaietà Buïgas un edificio que contenga un teatro con su escenario, platea y accesorios correspondientes y además otras dos salas dedicadas la una a billar y otra a café. La sala teatre tenia una sola planta de gran alçada, estava envoltada per un fris pintat i quedava coberta per una encavallada de fusta a dues vessants, oculta per un fals sostre d'encanyissat. La façana exterior, d'obra vista, s'articulava mitjançant motllures de maó esglaonades amb arcades i frisos geomètrics. L'entrada devia estar situada a l'obertura central, flanquejada per dos llums de llautó d'inspiració eclèctica. L'indiano Evarist López va adquirir el teatre i el va convertir entre 1905 i 1910 en la seva torre d'estiueig. Segons la tradició popular, el propietari havia fet fortuna a les Filipines i venia amb un criat d'origen oriental, fet pel qual la torre es va conèixer amb el nom de la Casa del Xinet. L'autor de la reforma va ser l'arquitecte Eduard Maria Balcells Buïgas, un dels millors representants de la darrera generació d'arquitectes modernistes. La seva intervenció es va concentrar en un enriquiment de la façana, la decoració interior i la tanca del jardí. Balcells va desplaçar la porta d'accés a un costat de la façana per tal de projectar un passadís lateral que distribuís les habitacions. També va afegir la porta, la marquesina de ferro forjat, els relleus florals i un repertori de vitralls, d'entre els quals destaquen les dames de Cerdanyola, 3 plafons de vitrall considerats un punt culminant del vitrall modernista català. A l'interior, la intervenció de Balcells va afegir rajoles hidràuliques i arrambadors de ceràmica modernista. Del conjunt també destaca el disseny de la tanca del jardí d'influència centreeuropea. El 1961, l'edifici es va convertir en els laboratoris farmacèutics Domènech, on es fabricava el cèlebre làpid Termosan, entre d'altres productes. Segons el projecte de l'arquitecte municipal Fernández Marquès, es va redistribuir l'interior, es va afegir un cos posterior i es va modificar radicalment la façana. Tot i que aquesta intervenció va emmascarar l'edifici, va ser feta amb un respecte que ha permès anys després recuperar l'aspecte original de la casa. Can Domènech va passar a propietat municipal a la dècada dels 90. El 1999 es va generar una forta polèmica quan entitats com Cerdanyola Viva, la Plataforma per a la Defensa del Patrimoni Modernista i diversos experts van defensar el valor patrimonial de l'edifici que estava amenaçat d'enderroc. Finalment, es va desestimar l'enderroc i es va incloure en el Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic i Arqueològic de Cerdanyola. La restauració de l'edifici es va iniciar el 2006 i el 5 d'agost de 2009 les dames van tornar al seu lloc original. El Museu d'Art de Cerdanyola va obrir les portes el 10 de setembre de 2009. El principal objectiu del MAC és reivindicar la presència de Cerdanyola com un important focus cultural a l'època del modernisme i el noucentisme, a partir de la conservació, la recerca i la difusió dels artistes que van estar vinculats a la població durant les èpoques en què van tenir lloc aquests moviments. Però el MAC té una doble vocació de museu i alhora de centre d'art contemporani.